Som Art al Quadrat, Mònica i Gemma del Rei Jordà, i som artistes visuals i treballem en art contemporani. Som de Sagunt i duem més de 15 anys de trajectòria artística. Creiem que l'art contemporani és una ferramenta en qualsevol espai que es pugui traslladar, com este, que és una zona més rural. Creiem que és necessari perquè el que fa és que a la gent li dona ferramentes per a tindre un pensament crític, per exemple, per a recuperar històries, per a tindre coneixement. Creiem que és una ferramenta molt necessària. I també pot crear nous llenguatges que potser fins ara no s'havien pensat, noves relacions entre coses que no se tenen en compte. Gims Econòmic és una instal·lació artística que tracta de reflectir tres moments en relació a l'economia en diferents contextes, en tres contextes, diguem, més cap a la guerra civil postguerra, el que seria la transició en els nostres pares i nosaltres en l'actualitat. I d'alguna manera el que intentem és retractar com n'hi ha certs moments en la història que les inversions que s'han fet econòmiques al final han sigut inversions fallides. Per exemple, el primer acte parla de Diners República, que va deixar de tindre valor quan va acabar la guerra, i tota la gent que es va quedar a casa en aquest diners es va perdre perquè no va poder recuperar ni canviar. En el segon acte parla d'una triple immersió dels nostres pares que van fer en setxells, perquè es diuen que era una forma d'invertir i que sempre tindrien aquest valor, i no va ser així. Després, quan vam anar a vendre-los, ja no tenien aquest valor i varen perdre tot el que valia. I finalment està la nostra generació en la que nosaltres estem autoinvertint en la nostra carrera com a artistes, i és la incògnita de saber si aquesta inversió serà fallida o no. De moment seguim funcionant. Us podria contar hores i hores del tema del ser bessones i treballar conjuntament. La meva tesi doctoral, de fet, versa sobre els artistes que són bessons. I bé, nosaltres ens vam assabentar que eren bessones idèntiques als 28 anys, fent aquesta recerca de la tesi doctoral, i quan vam descobrir que eren bessones idèntiques, d'alguna manera vam sentir que hi havia una justificació genètica científica que podia, fer-nos entendre que si estem treballant conjuntament té un motiu més enllà de voler treballar en ella, és un motiu genètic. I bé, nosaltres, per exemple, en la carrera triàvem les assignatures per separat, triàvem les mateixes perquè teníem els mateixos interessos. I se potenciem, sempre diguem que Art al Quadrat és una potència, no és una suma, és una potència. I nosaltres cada cert temps anem autodefinint-se, i últimament la nostra definició és que som artistes, bessones, dones i mares, i tot en per aquest ordre. I això és el que se pot veure des de la pàgina web, aquesta classificació, que té aquest ordre perquè per a nosaltres és el més prioritari, ser artistes, després bessones, després dones i al final mares, perquè ha sigut el que ha arribat en últim lloc. Això és.